Quan va escollir la seva tomba, era un dia digne d'ell. L'aire feia vibrant, intensa, la dolça claredat mediterrània. Els xiprers que orienten el camí del seguici fúnebre em van donar 5 minuts per a la meditació. He pensat en el pare Rivadeneyra, i assegura que cada home té, des de l'hora del seu naixement, un àngel de la guarda.